Jo, als 9 anys, deixia el col·legi. Ah, als 9 anys. Als 9 anys. Va ser prendre la comunió. Sí, sí. Y ya la despedida, que entonces era el quart, pero de primera enseñanza, y ya tenías que pasar a mes. Claro. Y ya era la costa, y como así los mitjos económicos no se prestaban, y entonces si n'hi havia que llevar algo era això, Sí, clarament, sí. perquè a més siguen xicar, perquè els xics si tenien possibilitats podien estudiar, però les xiques se tenien que dedicar a ser mares i a ser ames de casa. I clar, d'alguna forma ja t'inculquen de xiqueta que hasta en el col·legi jo tinc una cançoneta que feien funcions al final de curs i una d'elles era la escobita. Con alegría y contento empuñamos la escobita. Mira qué lindo instrumento, qué preciosa y qué bonita. Por la mañana temprano me empiezo a limpiar la casa y mi mamá, que me contempla, absorta y embelesada. I clar, totes les coses han anat així. I després també veus que dius, tant a nivell de convents i escoles religioses, les públiques, no és que tenien una ensenyança diferent, més o menys el mateix. No és que n'hi havia una diferència de... És que els que van a privat o això són d'élite, no? Però se tenia aquest concepte. I que aquests col·legis eren de categoria mentre que els altres eren pas pobres. I per això va sorgir també després lo de l'associació de veïns, neix que també d'aquest grup més jove, i doncs això anem a l'Ajuntament, i el que pretenem, i anarem a l'Ajuntament, doncs 3, 4 persones. Total que fem la demanda i ens diuen que ja ens contestarien, que ja que anarem a la setmana següent. Anem a la següent i ens diuen que no. Que això no convenia, no te puc dir realment quina raó ens donaren. I després ja, pues nada, al final se desentenem i ja no. Però cap a quin any seria això? Pues això seria, si en el 74 és quan se va fer lo de l'examen de 4 de casa, això va ser anterior. Claro, estem en Camenos. I entonces, que després, quan ja pensàrem lo de l'examen de casa, sí que averiguarem ja una cosa consolidada, una cosa que estiguera més feta i que no fos sospechosa de comunista, perquè així el concepte era que això venia de la part d'una associació de veïns. Hi ha un acte normal, que ven normals, Claro, o sigui que jo me les ha tingut també que treballar perquè dius, jo no m'ha pretengut res i al mateix temps qui m'ha conegut m'ha volgut estar ahí, que estigui ahí. I després això m'ha aprofitat també per desenvolupar-me en aquest aspecte, en aquell, en l'altre, perquè estar ahí suposa que tens que enterar bé de lo que estàs fent i de lo que vols fer i d'ahí te venen també les idees i les coses de desenvolupament. I sobretot de tirar endavant però en progrés. Jo, l'antic, jo no enyore, no tinc enyorança del temps. Jo visc el dia a dia i sempre mirant més per demà que avui ja ho tinc clar. Demà no sé si ho faré, però jo per si acas ja pense que demà podria ser així o així.